Gràcies, la música entera, que tant ens anima, que és genial. Bona nit i benvinguts una setmana més al Late Show amb Marc Giró, que resulta que sóc jo. Avui és el dia de la mare. Felicitats a totes les mares. Visca total, a tot tipus de mares, a les que han parit, a les que no han parit. Visca la mare que ens va parir. Escolta, i la que no ens va parir també, la que no ha parit, a totes les mares. La diferència entre una mare i una que no és mare és que les mares cuiden els fills com si no treballessin i treballen com si no tinguessin fills. Les mares també es distingeixen de la resta d'éssers humans perquè saben perfectament com es diu la professora de la seva criatura. Fins i tot saben com es diu la seva pròpia criatura, que no és una cosa que tots els pares i que tots els progenitors puguin assegurar. Saben a quina hora té dentista i els horaris de les extraescolars. I si la criatura es posés malalta, sempre els de l'escola truquen a la mare. Si hi ha mare, entre trucar-la a ella o trucar a algun altre tutor legal, el sistema prefereix trucar a la mare. De la resta no se'n fien. I les mares apatxuga. En general, es tolera bastant esportivament que un pare abandoni els seus fills. Però com sigui la mare la que dimiteixi de les seves funcions progenitores, es munta un sidral amb tocs de tragèdia grega que ni t'ho explico. M'agradaria, a mode d'homenatge a totes les mares possibles, donar una sèrie de bons consells per poder suportar el pes de la criança o repartir-nos-la entre tots. I vostès diran, però si tu no ets mare, i tu què saps? Les aparences enganyen. Aquests són els 3 consells infal·libles que proposo per a la mare moderna. Primer de tot, has de convèncer a la teva prole que tu no ets la seva mare. Explica-li clarament que la mare no ets tu. De mare jo, res de res. Tu digue-li que ets el seu advocat, que cobres 300 euros de minut a l'hora extra i que, a més, si es donés el cas que la criatura tingués 2 mares, que pot passar perfectíssimament, que una li digui que és advocat i l'altra li digui que és procuradora. Què és procuradora? Si el teu fill, filla o filler tingués pare, li heu de fer creure a la criatura que la mare és ell. Ese senyor que ves ahí, aquell és la teva mare. Si la teva criatura demanda, perquè sempre demanden, que si gana, que si pipí, que si popó, etc., tu li has de dir, parla amb la teva mare i assenyales en direcció al mascle de torn que tinguis a mà. Perquè sempre s'ha de tenir un mascle a mà. Això també és un altre consell que jo us recomano. És a dir, a veure, el teu fill ha de créixer perfectament amb el convenciment que la seva mare no ets tu. Segon consell, immediatament. A veure, a les peticions dels fills no es respon mai a la primera. Això ho hem après nosaltres dels mascles heterosexuals, que ja sabem que no responen mai a la primera. És molt bon truc. Els heteros tenen coses bones. És molt bon truc no contestar mai a la primera. Ni a la primera ni a la segona, i quasi diria que ni a la tercera. Quan els fills cridin, mamà, tu quieta. Mamà, quieta. Mamà, tu quieta. Mamà! Quieta. Quieta. No et moguis. Tercer consell. Dissimula. Si de sobte el teu fill passa a la fase rebequeria, que sol ser una cosa que sempre passa, per cert, en públic, tu fes com si no el coneguessis absolutament de res. Esta criatura, jo no la conec de res. Dissimula. Ui. Però bueno, qui és? La teva mare. Ai, per favor. La meva mare, joder. Mamà, què vols? Res, només que demà quan vinguis a dinar porta'm 2 ampolles de xampany, que si no farem curt. Ai, joder, mamà, que estic treballant. Sempre has estat un excèntric. En fi, no et descuidis del xampany, darling, que si no les tardes se'n fan llarguíssimes. Bueno, joder, mamà, de veritat t'ho dic, És que no es pot... Bueno, mira, escolta una cosa. Felicitats a totes les mares, que vagi molt bé. Comencem! Olé!